Érase una vez el cuartelillo de una ciudad, donde dos policías interrogan a un escritor de cuentos infantiles. Extrañamente, los asesinatos de unos niños imitan sus macabros cuentos de hadas. Escolta, nans, t'han endut de casa. T'han llegit els drets, t'han envenat els ulls. Et penses que els nostres amics els fem tot això? No són amics meus, però malgrat tot espero que no siguem enemics. Fotre un hòstia amb aquest cony de cap de merda. Que no parlo bé, Topolsky, que no parlo bé. Este es el punto de partida de l'home dels coixins, el hombre de los cojines. M'esforçaré perquè no m'hagin de fotre cap hòstia, perquè ho penso respondre tot. Home, és una bona manera de començar, no? M'agradaria que s'afanyessin i et deixessin de torturar. Estic avorrit. És molt avorrit, això. El autor británico Martin McDonagh reflexiona sobre la responsabilidad del artista por los actos, no siempre lícitos, que pueden desatar sus obras. ¿No era la ficción la que se basaba en la realidad? Jura'm per la teva vida que tu no has mort aquells 3 nens. Juro per la meva vida que jo no he mort aquells 3 nens.